Centenars de vidrioles com esta s'han repartit pels col·legis de tot el País Valencià per recaptar fons per als xiquets de Gaza. Coincidint amb el Dia Mundial de la Pau, Escola Valenciana i la UNESCO han obert la campanya Un euro llavor de pau, que vol recaptar diners per a la reconstrucció d'escoles, intercanvis escolars, formació de professorat i animació infantil i juvenil. Des d'avui fins al 27 de febrer, Escola Valenciana preveu que participaran més de 30.000 alumnes. Als centres educatius, la campanya de recollida de diners s'acompanya d'unitats didàctiques al voltant de la pau i la situació de Gaza. Esta vespre, a nivell de col·legi, la celebració del Dia de la Pau, hem estat en el pati fent cançonetes, fent missatges, uns globus que han pujat dalt, i hem aprofitat també el dia per a fer lo de la vidriola, de arreplegar l'euro per el tema de Gaza. Jo penso que per lo menys si són vora 500 xiquets, l'euro de cada un vindrà, més alguns dels pares, podem arribar als 1.000 euros perfectament.